i el 50% dels fitxes de la Federació Espanyola, que pot ser 10.000 o 10.000. Això és el cost del cuerpo técnico i plantilla per als jugadors. Això en total suma 200.000 euros, més o menys. Més que falta que tinguin... Més de 75.000 euros i li fiquem a el senyor Este, però que això és com el que ens hem avisat. Més viatges i tot. Més arbitratge, gastos generals, i que us això calcula i fer front al pago de la plaça més que tenien que passar de la circulació al grau. Necessitem generar sobre 450.000. Molt per baix en qualsevol pressupost de 25 anys, però molt més difícil de treballar. I si no hi haguem un 100% d'unanimitat i 25 persones que porten el contracte en la plataforma, perquè si al final ens hem portat en 100.000, en posem 4.000 cada un i s'acaba el problema, doncs com ho fem de un nou dret, que sigui el moment d'avisar-se més de lo que ja es va avisar. Perquè si 4 persones després tinguem que posar 100.000 euros i damunt de tot el que ja m'ha costat de feina, de viatge, perquè sabeu què paga el gimnàs quan anem a la reunió, no? No paga el senyor Jackson, ni es paga el senyor intermediari, paguem el cofre i collar on que s'ho demana. Ademés de gasolina, ademés de tipus de nom. Entonces, o som tots i tots tirem del barco. I pense que al barco 25 persones poden cridar a moltes coses. I en un xocote gra d'arena, cada soci pot fer molt, no entenem? O si no estem convençuts que tots anem a fer-ho, per supost que jo no vaig a tindre l'interès de les coses. No sé si estic clarament en vos, pessimisme o optimisme. El va mostrar ni visible ni visible. Tot està aquí. Però no el va portar tres persones soles, per favor, que ja sé el que porto una costa i la patent tres persones soles. Jo m'atrevís que el 24 de juny 25. M'atrevís. El 24 de juny 25. I que aquests 25 estiguen respaldats per tota la massa social del país. És que no és un soci, n'hi ha que intentar que també sigui. No es pot fer un dia de punt com ha passat en guany, perquè va ser dintre de la plaça formal. I perquè es posen les entrades per damunt dels preus, que hi ha d'alguna manera com una manifestació de no anar al futbolista. Això, doncs d'alguna manera, és un altre fet d'arreu. Sé que no és un mèrit de demanar 20 euros, però volem futbol en segon nivell o volem futbol amateur. Futbol amateur és jugar en segon regional. El que fan a la Geneta, el que fan a la Paina, el que fan a la Llau. Volem futbol en segon bé, això val diners. No podem pensar que quatre persones posen els diners per fer el futbol. Perquè jo per favor el futbol me'n vaig a veure com a l'Empia en el Cabrera. I que és molt barat que es va fer així. Ja que anem a 450.000 euros, que a part d'anar pegat, el deute que estigui, que ara vols dir que no s'ha fet el deute passat. Això no hauria que recordar. 450.000 euros. 450.000 euros. Trauríem l'any i faríem front als pagos aplaçats que deixaríem fa un any. Així hi havia unes persones, que serien aquestes 25 persones, que farien un préstec de 120.000 euros i aquests 120.000 euros no es començaríem a tornar-los fins després d'haver acabat amb el senyor Llanço. Que necessitem que passen els dos primers anys, a partir de passar els dos primers anys i llevat 75 i 75, 150, llavors ja aquest problema ja s'ha acabat. Què possibilitat que el moment és fa dos anys només? Que d'ací dos anys, si ell quan estem a gust en ell i ell està a gust en vosaltres i deportivament les coses de l'ambient en cova, doncs podria continuar tirant avant del carro del senyor Llanço, però d'ací dos anys podien canviar d'estratègia i dir, ni a nosaltres no ens interessen, o a ella, a la millora d'ella no li interessa. Ella a casa, en el moment que té vista, la té reservada aquí per dos anys. I d'ací dos anys parlarem. El futbol, dos anys canvia molt la cosa. Fa dos anys estem votant en el futbol. Ara estem així, decidint si pot dormir, però el futbol. Una pregunta. Què importaria tot? La presidència, no, ell va aportar el plan deportiu i nosaltres hem de portar la viabilitat social i econòmica del club.
Ara li puc apuntar ara que ha dit això, ja no m'acordo. És un tio especial, és molt especial. L'Ansalà no m'ho portava mai, perquè si no, no li agrada l'Ansalà. I l'Andrina va dir que era l'Ansalà, amb el padell i una palmona. ¿Vale? No li agrada el meme. No poder portar pantaló negre en el equip. ¿Vale? Compremos la falda de profesa. Esta que s'ha fet especial, eh? La normativa és, si tu vas enllà a tercera,
passarem una gestió. A l'hora d'un tractuació molt bé, a l'any que fora, tindries que pagar per 203 milions més i denunciats des de suport. Mentre no pagar més no interessa la direcció. En este cas, en este que vull que ara la Federació Fogassa i la AFE, la CNT, d'ahir pagaria suports de suports. Però el dia baixaria a tercera des del dia 1 de juliol, competiria a tercera, però en el cas de tot temps, la Sàpiga va fer la fase de cessió i podria muntar, mentre no fer efectiu aquesta quantitat de muntaria segons divisió. En què pagaria d'ací 15 dies que serà l'Assemblea General Ordinària i Extraordinària en la que es donaria el suport de liquidació i a part es plantejarà la formació d'una junta gestora en la que es dirà la persona que encabeçarà la junta gestora o la plataforma. Però des d'ací el compromís que pago a l'ara en John Claxon de Catalunya és de que si el tempo de futbol està per la labor, és a dir, i està reclamant 25 persones. No que posin diners, jo vaig al final, si hagués posat 4.000 euros, vaig a posar 100.000 o 10.000 o 15.000. En que si no l'he dit, no tinc, perquè l'assemblea va fer-se el dia 16, no s'ha passat avui per curs, el Paco li s'ha és perquè les negociacions, el treball que duia en aquest cas Paco i les persones, costa molt i van dir, passem una setmana més per tindre clar damunt la taula a la proposta de fer